unes notes i a partir de la cançó vam buscar la poesia, vam buscar... Maria Borràs, historiadora i amant de les nostres tradicions, va fer un estudi on investigava sobre els orígens de com el joc de la morra s'instal·la o arriba aquí a la natura. Trobem un poema d'Àngel Guimerà, que se diu La morra, i explica el que és una partida de morra. Me va transmetre molt lo de la morra, no tant el joc, perquè jo la veritat que no en sé, però sí la part més sociològica i històrica del desenvolupament del joc. Un llibre que ja comença a innovar, ja no és només t'explico com es juga a la morra, sinó que comença a explicar-te històries, personatges que poden haver jugat a la morra i com viuen la morra. Perquè el joc tradicional és sentiments, és passió. Tossuts vora el mar, jugant a la morra. Els ulls fita fi i els peus dins la sorra. Són dos rematats de la bogeria que han fugit del mur quan la nit venia i ni esment han fet que el mar roncava i l'han despertat mentre reposava. Torna espatllut i amb mala volença, regiren-se el llit cap a es llença i els envolta els peus de l'aigua escumosa. Si a l'aigua damunt bullint rabiosa i endavant del foc el joc no s'atura. Si amb l'aigua als genolls s'hi arran de cintura i criden més fort amb les mans alçades mentre que en sospirs baten les onades i criden més fort amb les mans alçades mentre que en sospirs baten les onades. I els arriba el coll i ells lo cap enrere, els braços més alts i amb bràvols de fera descarten de cop amb l'aigua a la cola. Després sobre el camp l'onada rodola i es burlen ses ulls encara amb d'alera. Es mouen les mans enmig la bromera. Amaga el matí i el somni dormia dos molts amb tu a la bogeria. Els ulls escarriats, les boques badades, els tesos dels dits i les mans alçades.
Sincerament. Cotxe.